Molt bé, bon dia a totes i tots. Deixeu-me que em presenti. Soc Armand Sánchez, el vicerector de Recerca i Transferència de la Universitat Autònoma. Com bé sabeu, estem aquí avui perquè una de les activitats que fa el Parc de Recerca són aquests branys d'innovació, és a dir, actes en els quals intentem veure com compartim reptes i com fomentem les relacions entre empreses, entre grups de recerca, entre hospitals en general. Toquem temàtiques que creiem que en aquests moments poden ajudar a aquestes interaccions entre la societat i l'acadèmia. I en aquest cas, avui tenim aquest branch sobre les comunitats online d'aprenentatge. És particularment relevant i el per què fem aquest branch en l'època que hem viscut aquest darrer any. Sabeu que el tema de la pandèmia ens ha obligat a tots, tant els que fem recerca com els que fem docència, com en general a tota la societat, a començar el teletreball, a fer docència online, a poder fer fins i tot activitats que fins ara fèiem molt presencials, com eren anar a congressos i fer reunions, etc. Bé, la situació de la pandèmia ens ha obligat, de facto, a treballar d'una altra manera i a fer les coses d'una altra manera. Entenem que això, òbviament, ha sigut un problema, però ha estat també una oportunitat. I, per tant, jo diria que un dels interessos d'aquest branch d'avui és poder veure com podem compartir aquestes experiències, com podem començar a abordar aquestes noves maneres de treballar en l'àmbit formatiu. Les comunitats online d'aprenentatge són quelcom que ha vingut per quedar-se i, per tant, des del punt de vista d'innovació, quelcom molt interessant i molt important. Per tant, avui tenim una sèrie de persones que estaran al darrere de les ponències que donarem i espero i desitjo que tots els que esteu participant en aquest hub, d'aquest branch d'innovació del Hub B30, en puguem treure un bon profit. Jo li donaré la paraula perquè no em vull allargar i l'important és el que ens han d'explicar els ponents, el doctor Joaquín Gairín, que és el director del CRIEDO. El CRIEDO és un CERT de l'Autònoma, un centre de recerca i estudis pel desenvolupament organitzatiu, un bon expert amb la temàtica del branch que tenim avui i, per tant, segur que ell us podrà fer una introducció una mica del per què i de per què creiem que és important fer aquesta reunió avui. Cuando quieras, Joaquín, quan vulguis, et dono la paraula. Molt bé, doncs moltes gràcies, bon dia a tothom. I com ben diu el nostre vicerector, el tema d'avui és un tema que té vinculació a la innovació i que ens parla bàsicament del coneixement de la realitat i com es pot millorar i ampliar aquest coneixement. Al respecte, i com a introducció, jo sí que faria una clarificació inicial. Estem acostumats a parlar de dades com a elements que descriuen la realitat. Podem parlar dels habitants de Cerdanyola, de les empreses de Rubí, dels restaurants de Sant Cugat, etc. Són elements que identifiquen fets de la realitat. També parlem d'informació, com a conjunt de dades prioritzades per una escala de valors. Si preguntes pot fer avui al migdia en el Vallès, puc obtenir respostes diferents. Pot anar a un restaurant, pot visitar un espai natural, pot veure una exposició que està oberta permanentment, etc., i que cadascú aconsella en funció de les seves prioritats i escales de valors. Parlem inclús de comunicació. La comunicació és una informació compartida i mediatitzada per canals de comunicació, interessos explícits i implícits i altres qüestions. Per exemple, a partir de les informacions que tenim, podem fer un debat sobre el millor restaurant del Vallès i intercanviem dades, però també darrere d'aquestes dades hi ha valoracions personals, a vegades contrastades o no. Quan parlem de coneixement, ens referim a la motxilla que tothom porta darrere, una motxilla invisible que està plena d'idees, d'informacions, de teories, de lectures, d'expectatives, de sentiments, d'emocions, i que s'han construït històricament a partir d'experiències escolars, familiars,
experiències amb amics, i que pot explicar per què davant d'una mateixa realitat unes persones opinen d'unes maneres o d'altres, prioritzen unes informacions o altres, i per què dues persones que han viscut el mateix context, a vegades, com dos germans, a vegades reaccionen de manera diferent. Per tant, avui parlarem del coneixement, entenent com aquesta motxilla que tothom porta. I parlarem d'algo vinculat a aquest coneixement. Nosaltres hem treballat molt la gestió de les dades, a partir de repositoris, a partir del Big Data, etc. Parlem de la gestió de la informació, com s'ha de presentar perquè sigui atractiva, de la gestió de la comunicació, la influència del mitjà, escrit, audiovisual, l'escenari, etc. Avui parlarem de la gestió d'aquest coneixement que tenen les persones i que poden compartir. Aquest coneixement que tenen aquest coneixement que tenen les persones es pot compartir a nivell professional de tal manera que lo poden enriquir. I una mica d'això parlem. Parlem de comunitats, o sigui, conjunt de persones que tenen l'interès de compartir coneixement, contrastar-lo i enriquir-lo. I aquest procés és un procés col·laboratiu que es pot donar entre persones en el marc de les institucions i que per ser efectiu necessita d'estratègies adequades. No tan sols es tracta de compartir informació, sinó de contrastar-la, enriquir-la i generar nova informació. Esto és la gestió del coneixement. I avui particularment parlarem de la gestió del coneixement a partir de les possibilitats que es donen tot el que són les plataformes online. Com poden utilitzar-la per aprofitar aquest intercanvi de coneixement i generar un enriquiment a nivell individual i també a nivell de l'organització o a nivell del desenvolupament professional. Al respecte, hem invitat a una sèrie de persones que faré alguna presentació més individual, però d'entrada tenim el professor que també és de l'Autònoma, David Rodríguez Gómez, que pertenece al CRIEDO, al centro de recerca que s'ha esmentat, i que farà una visió general de lo que pot aportar la creació i gestió del coneixement mitjançant plataformes online. El Jesús Martínez Marín, que és cap d'innovació i gestió del coneixement del Centro de Estudios Jurídicos y Formación Especializada. Luego intervendrá Montserrat García Ortiz, directora general de Glyphim, y José Lluís Segui como responsable una mica d'Innovamar. Jo les iré donant la paraula, ells tenen aproximadament de 10 a 12 minuts i després farem un espai per observacions, comentaris, eventuals preguntes i inquietuds. I, per tant, sense més dilació, jo demanaria que ja intervengués el David, que, com he dit, és membre del CRIEDO i és expert en temes de gestió del coneixement. Endavant, David. Doncs molt bé. Bon dia a tothom. Joaquim, moltes gràcies per la presentació. En primer lloc, vull agrair, i de fet agraeixo al Hub P30, al Parc de Recerca de l'Autònoma, al Core d'Educació i en especial, evidentment, al Joaquim Gairín per convidar-me en aquesta jornada que serà força, o espero que sigui molt, molt interessant, sobre les comunitats d'aprenentatge, sobre la gestió del coneixement. La meva intervenció doncs, serà breu, com us ha comentat el Joaquim, i detall segurament una mica més teòric que la resta. De fet, té la funció una mica d'establir el marc en el qual situem això de la gestió del coneixement, de les comunitats de pràctica, com les que presentarà o de les quals parlarà el Jesús Martínez, o les d'aprenentatge com les que abordaran o treballaran la Montserrat García i el Josep Lluís Segú. Suposo que a aquestes alçades ja ningú posa en dubte la importància de la innovació en qualsevol tipus d'organització, ja sigui aquesta pública o privada, amb o sense ànim de lucre.
Innovant sempre ha estat important, però avui en dia, com ja sabem, ha de ser més ràpida i més constant. No? Hem de crear un procés d'innovació sistemàtica. El ritme de canvi de les nostres organitzacions hauria de ser com a mínim el mateix de l'entorn, del context, del mercat, i això no és possible sense aquests processos sistemàtics d'innovació. Sovint associem aquest concepte o aquests processos d'innovació al de creativitat, al de l'atzar o bé al de la inspiració d'un determinat moment, ja sigui d'una persona, d'un col·lectiu, d'un conjunt de persones. Tot i això, aquests elements que són essencials per la innovació, evidentment, són tan sols alguns dels components que formen part d'un procés molt més ampli, molt més complexa. Com afirma, o de fet com afirmava un dels acadèmics més reconegut, el professor Peter Drucker, la innovació és treball dur més que no pas genialitat. I en efecte, no? Tenir idees és relativament senzill, encara que, com deia la meva àvia, siguin idees de bombers. Tenir bones idees és ja una mica més complicat, però ara bé, el que veritablement constitueix un repte estratègic per les nostres organitzacions és generar contínuament bones idees i convertir-les en productes i serveis que siguin d'èxit. I això és precisament el que anomenem innovació sistemàtica, com us comentava. Hi ha evidències que aquesta creativitat, aquesta generació sistemàtica d'idees correlaciona directament amb la intensitat de les relacions, amb la intensitat de les interaccions, amb aquesta comunicació que abans ens comentava el Joaquim. Sobre aquest tema, precisament, hi ha un llibre molt interessant i molt senzill que us recomano, que es titula Where the Good Ideas Come From, The Natural History of Innovation, de l'Steven Johnson. I en aquest llibre, el Johnson el que fa és revisar algunes de les grans idees, de les grans innovacions dels darrers anys o segles i es pregunta coses com d'on venen aquestes innovacions, en quin tipus d'entorn, de context s'engendren, es generen aquestes innovacions, què és el que fa aquesta guspira de brillantor que es generi, que es provoqui aquesta innovació o com generem les tecnologies d'avantguàrdia que impulsen les nostres vides, la nostra societat i que canvia completament i de manera radical els nostres comportaments. Bé, el Johnson identifica amb aquest anàlisi alguns patrons comuns i entre ells, per exemple, entre molts altres, de fet identifica 7, apareixen les xarxes i la intensitat de la interacció. Sí? La generació d'idees, ens comenta o conclou ell, es dispara de manera exponencial de forma paral·lela a l'increment d'espais, de moments, de mecanismes i d'instruments que permeten una comunicació i una interacció molt més àgils. Doncs bé, és en aquest marc on des del CRIEDO, com ens ha comentat el Joaquim, des d'aquest centre que tenim de recerca i estudis sobre el desenvolupament organitzacional, on situem nosaltres la gestió del coneixement i les comunitats de pràctica. No? El marc, o el que sostenem, és que la innovació no és possible en el marc d'organitzacions que no siguin capaces d'aprendre, que no siguin capaces de revisar les seves estructures, les seves dinàmiques internes i externes, o simplement la seva forma d'entendre i de comprendre el món en el qual es situen. Sí? A la vegada, una organització no pot aprendre si les persones que la conformen no ho fan. Una organització no pot innovar si les persones que les conformen no innoven. No pot ser creativa si les persones no són creatives. No? De fet, no podem oblidar que, per definició, una organització no podria existir sense aquestes persones que les conformen i que li donen sentit d'alguna manera. I és aquí on entren en joc això que ara torna a estar, o que està tan de moda, i és el que coneixem com l'aprenentatge informal en contextos laborals, com una alternativa a propostes tradicionals de formació que garanteixin en millor mesura l'impacte i transferència d'aquests aprenentatges, ja que aprenem precisament sobre allò que ens interessa i ens preocupa en relació a la nostra tasca diària en contextos professionals, en relació a la nostra feina, en definitiva. Bé, existeixen moltes propostes sobre aprenentatge informal, però segurament una de les més conegudes és el que s'anomena o es denomina model 70-20-10, popularitzat durant els darrers anys pel Charles Jennings, però que en realitat té el seu origen a la Universitat de Princeton, al Centre de Creative Leadership, i bàsicament el que ens diu aquest model d'aprenentatge informal és que més o menys al voltant del 70% dels aprenentatges són de tipus experiencial, que un 20% d'aquests aprenentatges són de tipus socials i que un 10% són més de tipus formal. Per tant, estaríem parlant que al voltant del 90% dels aprenentatges que tenen lloc en contextos professionals, en contextos laborals, són de tipus informals, mentre que només un 10% d'aquest aprenentatge és de tipus formal, quan en realitat els pressupostos que invertim en aquest 90% són molt inferiors dels que acabem invertint en aquest altre 10% dels aprenentatges formals. Doncs bé, és precisament en aquest 90% dels aprenentatges informals on situaríem la gestió del coneixement com una estratègia que ens ajuda a promoure aquests aprenentatges
experiencials, aquests aprenentatges de tipus socials. La gestió del coneixement com a tal, com a disciplina, va néixer a finals del segle passat, del segle XX, com un important camp de pràctica i investigació en l'àmbit de les organitzacions. Sí? Ha tingut diferents moments, alguns molt millors que altres, evidentment, però durant els darrers anys s'ha tornat a reivindicar com un dels principals temes de recerca i com un dels paradigmes de gestió per excel·lència en el camp de les organitzacions i la gestió d'institucions tant públiques com privades. De fet, és en aquesta línia que l'OCDE ja fa uns quants anys, jo crec que era cap al 2003, ens deia que a principis del segle XXI s'havia reconegut ja o s'ha reconegut la necessitat d'entendre i mesurar l'activitat de gestió de coneixements perquè les organitzacions i els seus sistemes puguin millorar en el que fan i perquè les administracions puguin desenvolupar polítiques que promoguin precisament aquests beneficis. Sí? Tal és la importància d'aquesta gestió del coneixement a les organitzacions que el 2015 la norma ISO 9001 va incorporar algunes clàusules que feien referència a aquesta gestió del coneixement. I llegeixo ara textualment una clàusula en concret que fa referència a això, és la clàusula 721, que diu que la organización debe determinar los conocimientos necesarios para la operación de sus procesos y lograr la conformidad de los productos o servicios. ¿Sí? Se mantendrán estos conocimientos y serán puestos a disposición en la medida necesaria, això és bàsic, la gestió del coneixement, y a la vegada diu que al abordar las necesidades y tendencias cambiantes, la organización debe considerar sus conocimientos actuales y determinar cómo acceder a los conocimientos adicionales necesarios. ¿Sí? De fet, existeix una altra norma ISO que es va generar el 2008 que específicament regula els procediments de gestió del coneixement en el marc de les organitzacions. En definitiva, i resumint, aquesta gestió del coneixement té, evidentment, com a mínim des del nostre punt de vista, tota una sèrie d'avantatges, com per exemple, i enumeraré només alguns d'ells, que és que permet promoure processos d'aprenentatge informals durant l'activitat laboral, és aquest marc de referència que us comentava abans d'innovació, d'aprenentatge informal, d'aprenentatge social. D'altra banda, garanteix la construcció d'una memòria organitzativa evitant això que es diu tant quan es parla de gestió del coneixement, que és que les organitzacions inverteixin diners, recursos, pressupostos, persones, temps, en reinventar contínuament la roda, no? En reinventar coses que ja s'havien fet prèviament i, d'altra banda, permet i facilita l'assimilació de coneixements, l'establiment de xarxes, així com, per exemple, la gestió de la propietat intel·lectual. Sí? Aquests models de gestió del coneixement o els sistemes de gestió del coneixement són molt complexes. Sí? Tenen una gran varietat de components vinculats, per exemple, a la biblioteconomia, a la documentació, a l'arxivista. Tenen components i estratègies vinculades amb el desenvolupament i ús intensiu de la tecnologia, evidentment, bases de dades, plataformes de comunicació, com les que comentava abans el Joaquín i les que parlarem. I altres components segurament més de caire social vinculats a la cultura organitzativa. De tots aquests elements, de totes aquestes estratègies, segurament una de les més característiques, de les més associades o més directament vinculades a la gestió del coneixement són les comunitats de pràctica. Sí? L'Etienne Wenger, un dels grans especialistes en aquest àmbit i autor i, de fet, impulsor d'aquestes comunitats de pràctiques, ens diu, bàsicament, que una comunitat de pràctica són un grup de persones que comparteixen un interès o una passió per alguna cosa que fan i que aprenen com fer-la millor i per això el que fan és interactuar regularment. De fet, per tant, hi ha com 3 elements bàsics que defineixen aquestes comunitats de pràctica. Primer, evidentment, el fet de ser comunitat, no? Persones que interaccionen d'alguna manera, però a més hem de tenir un domini comú, una àrea compartida d'interès comú, si no, no es podem constituir com a comunitat de pràctica i després, a més, hem de tenir una sèrie de pràctiques, d'estratègies, de protocols que siguin comuns, que ens preocupen i pels quals intentem interaccionar per millorar-los. Sí? De comunitats de pràctiques n'hi ha de moltes tipologies. Sí? Les ideals segurament serien aquelles que tenen una vida relativament llarga i estable, que són reconegudes, que són estratègiques en el marc de les organitzacions i que, per tant, focalitzen en l'activitat col·lectiva i en múltiples tasques, però també podem trobar d'altres que deriven més cap a la producció de coneixement, sí? Serien més aquestes properes al que seria o el que denominaríem nosaltres comunitats d'aprenentatge i que, per tant, l'aplicació pràctica del que pugui sorgir d'aquella comunitat no té el grau d'immediatesa evident que sí que tenen les anteriors. I també poden existir altres tipus de comunitats de pràctiques que serien molt més semblants el que podríem denominar o coneixem com a grups de treball que es centren en una tasca concreta, en una problemàtica concreta, en un projecte concret i que quan el resolen desapareixen o es dissoleixen com a comunitat. Bé, aquestes comunitats
com a estratègia vinculada a la gestió del coneixement, evidentment, hereten algun dels avantatges d'aquesta gestió del coneixement. Sí? Per exemple, permeten que els participants assumeixin una responsabilitat col·lectiva en la gestió dels coneixements que necessiten. S'autoresponsabilitzen d'aquell coneixement en relació a la seva pràctica professional. Són comunitats o aquestes comunitats de pràctica es permeten crear un enllaç perfecte entre l'aprenentatge i el rendiment, no? Per aquesta vinculació o aquest test en relació a l'aprenentatge formal, evitant aquests problemes de transferència i impacte que habitualment s'atribueixen, com us comentava abans, a les modalitats més tradicionals d'aprenentatge, ja siguin online, blended, presencials, mobile learning o workshops, si voleu. Sí? És igual. Les comunitats de pràctica, evidentment, també permeten abordar els diferents àmbits o tipus de coneixements habituals en processos de gestió del coneixement, ja siguin aquests de caire més dinàmic i tàcits, com els altres molt més explícits. I segurament un dels trets més característics i més motivadors d'aquestes comunitats és que no estan limitades per estructures formals de l'organització, encara que les persones que les conformen siguin totes de la mateixa organització, que no necessàriament ho han de ser, però encara així no estan limitades o no haurien d'estar limitades per estructures formals. Perquè això sigui així, perquè realment puguem aprofitar aquestes comunitats de pràctica, cal tenir en compte tota una sèrie d'elements. En primer lloc, evidentment, la voluntat i l'interès i la disposició a participar i a cooperar amb altres persones en el marc d'aquesta comunitat. Un segon element seria que és important que els membres d'aquella comunitat siguin capaços o tinguin l'opció de seleccionar, d'autoseleccionar les eines que utilitzaran per compartir, per comunicar-se, per intercanviar documentació, perquè si els imposem d'alguna manera, això a vegades no acaba de funcionar simplement per reticències o per problemàtiques associades simplement al sistema o a la plataforma que s'estigui utilitzant. Evidentment, aquestes persones han d'estar disposades a compartir coneixement i, per tant, a tenir una actitud positiva respecte a aquest compartiment del coneixement, i després d'això també ho comentaré molt breument per acabar. I finalment, que el treball que es faci en el marc d'aquesta comunitat sigui el més transparent possible per evitar o per no generar possibles recers entre els altres membres de l'organització a la qual queda inclosa aquesta comunitat. Tot i això, l'element o el factor d'èxit més important, i amb això acabo per el bon funcionament d'aquestes comunitats, són precisament les persones que conformen aquestes comunitats i que podríem denominar i que coneixem, de fet, com a smart workers. No? Són persones que d'alguna manera reconeixen que aprenen contínuament mentre treballen, sí? Són persones que desitgen un accés immediat a solucions pels seus problemes, que comparteixen el que saben, que utilitzen xarxes d'amics habitualment i de col·legues per intercanviar idees, per intercanviar documents, per intercanviar propostes. No? Són persones que aprenen millor d'uns altres i amb uns altres, per tant, estarien en el marc d'aquests processos d'aprenentatge social que abans comentava. Són persones que ja de manera natural tenen tendència a mantenir-se actualitzades, que constantment s'esforcen per la millora de la seva productivitat i que, evidentment, amb aquest perfil són persones que requereixen de certa autonomia per poder prendre decisions sobre, precisament, els seus interessos, les seves tasques, la seva activitat professional. Doncs bé, simplement era comentar aquestes 4 idees. Estic segur que després acabaran d'incidir els companys amb exemples concrets, amb coses d'aquestes que hem comentat. Per meva part, això seria tot. Moltes gràcies i espero que la resta de la jornada sigui molt profitosa per tothom. Moltes gràcies. Moltes gràcies a ti, David, per la teva presentació. I ara demanem a Jesús Martínez Marín, membre del CEFE, que presenti una mica com a promotor que ha sigut del programa Compartim, que és un exemple de model de creació i gestió del coneixement, i animador de comunitats de pràctica professional en altres indrets de l'administració pública, per exemple, el Departament de Salut, que nos explique la seva experiència i la vinculació a la universitat. Endavant. Com que no està? Sí? Molt bé. Bueno, pues perdoneu, me avisen que hi ha un problema de connexió amb Jesús Martínez i, per tant, fent un salt i parlem amb la Montse García Ortiz, que com a directora del Griffin nos podrà explicar una mica tot el tema de com estan utilitzant internet, la xarxa, per animar temes de lectura i altres qüestions que afecten a l'educació. Y sobre todo cómo esto es vincula
a la universitat i la col·laboració entre institucions públiques i privades. Moltes gràcies, Montserrat, i endavant. Hola, bon dia. Moltes gràcies per aquest espai i per la invitació a participar-hi. Jo, a veure, intentaré en aquests 10 o 12 minuts. Jo m'he estructurat una mica el que volia explicar-vos fent una mica de història de la meva relació amb la universitat. Jo vaig començar la carrera de Psicologia el 1983, quan tenia 17 anys, acabava del COU, i vaig arribar a la universitat amb moltíssima il·lusió, fonamentalment per 3 coses. Una era perquè a la meva primera generació que és tranquil i natural a la universitat. No? La meva mare hi hagués pogut anar per capacitat i per possibilitats d'anar i el meu pare no s'ho podia permetre. Aquesta part d'il·lusió de poder entrar a la universitat per aquest motiu, també perquè en el món ideal la universitat era un lloc de coneixement i ple de gent molt i tenia per tant unes expectatives molt altes i això va fer que vaig deixar la carrera a segon de Psicologia, que era la carrera que des dels 13 anys havia decidit que volia fer i vaig dir que la faria més endavant, que em va decebre profundament la universitat en aquell moment. Vaig tornar-hi, evidentment, com havia dit que faria, i en el 2000 vaig reprendre la carrera de Psicologia i la vaig acabar. Vaig trobar-me una universitat que havia millorat. Tot això estic parlant de la Universitat de la UB. Vaig trobar una universitat que, segons el meu pare, havia millorat tant i tant i tant, disfrutant molt l'estudi per segona vegada de la carrera de Psicologia. I això és el que va donar peu al projecte pel meu convidat. I és que en aquell moment que jo acabava estava constatant les dificultats d'aprenentatge del meu fill, el Mario, i eren unes dificultats d'aprenentatge que en aquell moment no ens estaven diagnosticant. Jo va ser amb aquest problema, amb aquest problema personal, que em vaig dirigir a la Universitat de Barcelona, en els que feia poc m'havien aprovat, diguéssim, i que coneixia perquè feia poquet havia passat, i vaig anar tant amb el que jo tenia i amb allò que jo estava llegint que s'estava duent a terme a altres llocs del món i vam preguntar a la UCI si hi havia algun projecte per estudiar aquests temes que s'estigués duent en el nostre país. Jo he vist projectes que hi havia, per exemple, a Canadà i als Estats Units i, de fet, el meu primer pensament va ser a Canadà, me'n vaig als Estats Units, vaig a mirar quins són aquests projectes i miro si això em pot ser útil portar cap aquí. Evidentment, vaig pensar que em venia de camí per la Universitat de Barcelona, ho tenia una més a prop, i vaig tenir la gran sort que vaig trobar resposta, que em van dir, mira, sembla que no s'ha res en aquests moments, això era el 2008-2009, em van dir, sembla que no s'està fent en aquests moments, clar, això és ja un primer punt, aquest saber si s'està fent alguna cosa al respecte o no, doncs és un coneixement que jo no tenia, però que les persones que estaven actualitzades amb formació del moment estaven a la universitat i aquestes persones em van dir, mira, sembla que no s'està fent res, però si vols ho podem fer. I aquest és un projecte que jo no hagués pogut fer mai sense l'aportació de la universitat, no he sabut ni per on començar, i en canvi amb el meu, el motor era el meu problema personal amb les idees que el ponent d'abans ha dit, o sigui, les hi eren, però després necessitàvem portar-les a la pràctica i portar a pràctica amb 3 coses que la universitat en un moment em va poder aportar. Jo he apuntat, la primera és coneixement, que ja una miqueta ja ho he dit, i que és la paraula, diguéssim, crec d'aquesta trobada. Coneixement, hi havia coneixement. Aquest coneixement que em va semblar en el 1983 suficient, que em va desmotivar, diguéssim, el 2008-2009 el vaig trobar i em escreix. Llavors, aquesta actualitat, aquests coneixements no antiquats, sinó que realment plenament al dia. Després, una altra cosa molt important, la guia per navegar aquests coneixements.
És a dir, les publicacions que existeixen al món de qualsevol tema, les publicacions que surten de les universitats són moltíssimes. Vosaltres ho sabeu millor que jo. Estava mirant amb una publicació vostra de la UAB del 2009 que es parlava d'aquest projecte, el PKP, el Public Knowledge Project, que es parla que s'han obert ara 10.000 publicacions per obrir l'abast de la població en general, però 10.000 publicacions és una cosa ínfima amb tot el que hi ha publicat. Però és que l'important és navegar entre aquestes publicacions, no? És com tot el coneixement. L'important és saber navegar allò que t'és útil i allò que és bo i que és veritat i que et serveix, no? Això és una altra cosa que em va poder donar. Jo no hagués naufragat la informació. I la universitat em va poder donar la guia de quins articles s'havien dit, quins articles eren els més vigents, quins articles eren probablement els més contrastats, etc. Això em va permetre endinsar en aquest coneixement sabent, o sigui, sense perdre temps, o sigui, sabent cap a on havia d'anar per poder avançar. I la tercera cosa que em va poder donar la universitat va ser mètode. Mètode per treballar de forma el més científica possible, no? O sigui, per poder esbrinar què era fruit de treball i què podia ser fruit de la casualitat. O sigui, era veure que l'estàvem fent era suficientment significatiu i que s'havia obtingut seguint un mètode que ho podia validar. Les coses van ser fonamentals i això va permetre poder dur a terme el projecte Glyphing. Glyphing vam fer va ser crear, a partir de saber quines eren les dificultats que tenien els nens, dificultats per aprendre, poder-ho amb els nens que són normolectors, procés d'aprenentatge normalitzat, poder entendre quina era la base neurològica que hi ha darrere d'aquestes dificultats i estudiar quin és el procés dels nens que els du a poder aprendre a llegir. Tot això ens va permetre crear, baixar-ho a la pràctica, que era el que jo m'agrada molt, la teoria, m'encanta la teoria, m'encanta el coneixement només pel coneixement també en si mateix, però encara m'agrada més convertir-ho en alguna cosa, com ha dit abans, en anterior, que tingui un servei que acabi a les persones. Doncs el que vam fer va ser crear un joc per poder entrenar les habilitats de lectura, que hem ajudat els nens que tenen dificultat, però estem fent, de fet, anar a llegir a tots els nens que estan en edat d'aprendre a llegir, d'una manera lúdica i d'una manera personalitzada. Això, en el moment està fent, ara ja han passat 10-12 anys, i ara hi ha moltes coses, però en aquell moment no hi eren totes aquestes coses. I de poder començar a donar que fos personalitzat i que fos digital, el món digital és molt, molt versàtil, ens permet canviar molt ràpid. O sigui, tu imprimies un llibre abans, aquell llibre havia de durar molt de temps. Tu ara fas una innovació i el món digital admet al moment, l'endemà fas una actualització i tothom està actualitzat. Per tant, ens dona una capacitat d'actualització molt gran i ens dona també, sobretot, és el que a mi m'interessa, és la personalització. És poder donar a cada allò perquè el seu aprenentatge sigui real. No tots aprenem a la manera, no tots estem en el mateix moment de l'aprenentatge, necessitem la mateixa manera i, per tant, conèixer el nen que tens al davant, a la nena que tens i poder-li adaptar l'aprenentatge, i més quan estem parlant d'un aprenentatge tan important com és aprendre a llegir, que és el fonament sobre el qual irà la resta de coneixement a la seva vida, és essencial. Aquesta manera de treballar. I la participació, volia dir-vos de quina manera ara, amb la universitat, començar que teníem aquesta relació amb la UB, seguim amb aquesta relació amb la UB en diferents camps i a més ho hem ampliat a moltes altres universitats i a més de molts. Estem en diverses universitats de Catalunya,
i països, sobretot de Llatinoamèrica, perquè el nostre programa funciona sobretot en català, en castellà, i evidentment el castellà ens dona aquesta possibilitat d'arribar a més de 20 països que estem. Doncs actualment la nostra amb la universitat a partir de diverses, tenim diferents convenis signats. Llavors, una via és accedint a aquests documents actualitzats. Nosaltres, jo no puc estar llegint el que surt. No podria treballar i llavors la meva empresa no funcionaria. Per tant, continuem tenint aquest enllaç de mantenir-nos actualitzats amb tot el que s'està produint, amb el nou que produeix i, per tant, aconseguir que la nostra empresa segueixi també sempre actualitzada per poder prendre bones decisions del producte i també de manera d'oferir-se al món. M'he fet la llisteta per poder anar molt. Després, una altra dades. Nosaltres, tot el que és digital et permet emmagatzemar una quantitat de dades brutals. Aquestes dades poden ser molt útils per investigadors que estan en la línia de processos cognitius, de com aprèn el cervell, de funcionar, de quines registres podem fer de l'activitat de milers de nens que cada dia nosaltres i, per tant, moltes universitats poden utilitzar aquestes dades també moltes universitats ens ajuden en l'organització de la confecció de barems i de dues maneres. Una manera és ajudant-nos a aprendre els registres i les mesures, també seguint una metodologia que sigui correcta per obtenir aquestes dades, per després poder estadísticament convertir aquestes dades en barems, i aquestes dues coses les fem sempre amb la Universitat de Barcelona. L'altre punt de col·laboració són l'oferta de pràctica. Nosaltres, des dels nostres orígens, tenim obertes places de pràcticum que oferim als estudiants, normalment són de psicologia, de pedagogia i de màsters relacionats també, que poden fer les pràctiques amb la nostra empresa. De manera aquesta barreja de coneixement teòric i d'implicació pràctica de tot el que fem. I crec que ja us he dit tot el que us volia dir. Evidentment, puc parlar unes hores sobre lectura i sobre glyphing, però em fa l'efecte que això és el que és necessari parlar avui. Moltes gràcies. Molt bé. Moltes gràcies, Montse, per ajustar-te al temps i a la temàtica. I ara donem la paraula a Jesús Martínez, que hem recuperat que tenia problemes de so, i com jo deia, com a responsable del CEFE, va impulsar i va promoure el programa Compartint i va assessorar i impulsar molts grups de creació i gestió del coneixement, COPs, comunitats de pràctica professional, en el seu àmbit, però en altres àmbits de l'administració, com el Departament de Salut. Jesús, endavant, i ja saps que màxim 13 minuts. Gràcies. Molt bé. Gràcies, Joaquín. M'anoto la hora, no crec que em passi. Primer, agraït al Hub B30 la diferència d'invitar-me. Jo no estic en l'àmbit universitari, tot i que sempre, Joaquín, hem treballat de la mà des de fa molt de temps en el grup EDO. Tant de temps, deia el vicerrector abans, que les comunitats de pràctica havien vingut per quedar-se. Jo sóc un presoner de les comunitats de pràctica, donat que des del 2005 estem aquí picant pedra. Entonces ja podem dir, i és una de les idees que vull transmetre en aquesta part escassa de 10 minuts, dues idees només. La primera és que portarem aquí al Ferran Adrià. Anem a deconstruir tot el que hem fet en comunitat de pràctica a través del col·laboratiu. I la segona, donat que aquest és un àmbit universitari, faré una pregunta, i és què nos ensenya la caïda de Constantinople? Jo crec que estan relacionats, tot i que és un salt aquí sense xarxa, podem mirar-ho.
En el 2007 va venir una doctoranda, Sandra Sanz, que té un llibre publicat en una editorial de prestigi que es diu Comunitat de Pràctica, que està vinculat a tota l'aportació, el David ha dit abans, del David Wenger, i va fer la seva tesi doctoral en els grups que teníem nosaltres en el Departament de Justícia. Ella és profe de la UOC, va treure una màxima nota en la tesi doctoral, i el dia que la va presentar en públic tenia tota la sala d'actes plena, la va fer a la sala d'actes del centre d'estudis, 230 persones aquí, va aixecar la mà i mira, va dir en castellà, Jesús, yo tengo que ser claro. Si a una mesa le decimos mesa, si a un vaso le decimos vaso, a una comunidad de práctica se le tiene que decir comunidad de práctica. Lo que tenéis aquí no son comunidades de práctica, son como mucho, en agradecimiento, son protocomunidades. Yo me quedé asombrado, estaba en primera fila, miré la Wikipedia, protocomunidad. ¿Qué quiere decir protocomunidad? Luego ya se lo he perdonado, pero ella tenía razón. El trayecto, por eso he sacado aquí al Ferran Adrià, el trayecto es hacerlo. ¿Hacerlo qué quiere decir? Y luego nos iremos a Constantinopla. Etienne Wenger, que puede ser uno de los padres fundadores de esta orientación, que habla del aprendizaje situado, estamos muy castigados ya desde toda la vida en el proyecto formal de recibir la formación, el experto que te explica y como alumnos, ahora ya estamos ya en una fase distinta y en la demografía, en la administración pública y en muchos otros sitios tenemos tanto bombardeo de contenidos que atendemos solo en determinadas circunstancias. I la manera d'enganxar-se avui al creixement professional és l'aportació directa. Les comunitats de pràctica han vingut, per això han vingut a quedar-se, i ara encara més, tot i que la distribució podria variar, han vingut a posar en activitat les persones que saben. El que són els coneixedors interns són les persones que posen de relleu com s'ha de millorar. Entonces, què vull dir? Que des de 2005 a 2021 doncs, ha plogut molt, han fet molta variació. I en aquesta construcció, a vegades la semàntica no és tan important. Quin és el principi actiu? El principi actiu és la col·laboració, la interacció, la participació de totes i tot en la millora i en el creixement professional. Sí, i aquest és el missatge que vull donar, el directiu conscient en la seva estratègia té en compte aquest nivell de connexió, tot anirà millor. Entonces, el que podem dir de procediment actiu, més enllà de les paraules, és aneu en compte i sou capaços d'articular aquestes connexions. Són connexions poderoses. Caiguda de Constantinopla. Hi ha un llibre que ha recomanat al David, de Steven Johnson, de dónde vienen las buenas ideas. Al que jo vull, David, i no te molestes por ello, és recomanar al més actual, La conquista de la actualidad, del mateix Steven Johnson. És recomanable, flipes en esta paraula, perdoneu, jo no soc de l'àmbit universitari, me lo puc permetre. I habla, i hi ha dels 6 invents que han revolucionat la vida moderna, i un d'ells és el vidre. Imagineu, el vidre. Quina relació té el vidre en tot el tema aquell de la col·laboració a comunitat de pràctica? A l'altre llibre que vull recomanar, d'Esteban Zeit. És un jueu, una persona que va morir al 41, perseguda, un gran intel·lectual. I té un llibre superventas, bestseller, que es diu Momentos estelares de la historia. Y habla de la caída de Constantinopla. Poca broma. De 1200, lo tengo aquí apuntado, la memoria, 1204 a 1453, 200 años de asedio. Y al final se va a conseguir entrar a Constantinopla, poca broma tampoco, recogido por Esteban Zeit, acreditado absolutamente en fuentes históricas, porque se habían olvidado una puerta abierta, pues fue donde se introdujeron las tropas otomanas, el ejército otomano, para conquistar. ¿Por qué traigo a colación esto? Por lo siguiente.
en los 200 años previos a la caída, por aquella puerta abierta, hubo una diáspora de los artesanos que se habían concentrado en Constantinopla. Y evidentemente el negocio peligra, me tengo que ir. Se fueron a Venecia. Todo esto lo relata Steven Johnson. He hecho un mix entre los dos libros. Se fueron a Venecia, pero como en aquella época se trabajaba, estamos hablando del momento en que se inventó la imprenta, antes del descubrimiento de América, se concentraron en Venecia y trabajaban con elementos de fuego. Es decir, y había, en aquella época la construcción era de madera, había como incendios seguidos y las autoridades locales dijeron hasta aquí hemos llegado o vais a ir todos a Murano. Murano es una islita pequeña que hay al lado de Venecia y allí se instalaron y a partir de allí surgió lo que podría considerarse el primer hub. O sea que la B30, el hub de la B30 tenía aquí ja un precedent molt il·lustrat, que és el de Murano. Els artesans del vidre, tots en col·laboració i en competició van remuntar o van fer les aportacions més impressionants que va haver-hi en aquell moment en l'àmbit del vidre, que ha marcat molta cosa. Què ha marcat l'àmbit del vidre? Pues l'àmbit del vidre va marcar que van inventar o reinventar les ulleres. Aquí tinc les ulleres, pues, els vidres d'augment per poder llegir. Abans la gent llegia en el temps que hi havia llum, com molt, una espelma per llegir, i la gent era miope i no lo sabia, fins que va venir. Això va disparar la lectura. I a partir d'aquí, el microscopio. El microscopio, con tot el que té a veure ara, en el tema de la pandèmia, pues, les primeres investigacions relacionades al tema aquell del virus i tal van sortir d'allà. I a partir d'aquí tot el que té a veure amb l'astronomia. Bueno, no continuo en aquell tema. Entonces, ¿qué vol dir? Y es a lo que voy, el cuarto cuadrante. Quedaros con esta palabra. El cuarto cuadrante quiere decir, si a nivel estratégico somos capaces de conjuntar o de unir o de diseñar espacios de alta interacción, que no hace falta que estén abocados directamente a la colaboración, que a veces vamos un poco de happy flower. Aquí tenemos 45 elementos activos o unidades activas ahora mismo, Joaquín, en el Departamento de Justicia. Poca broma, 45. Algunas son comunidades puras, otras son grupos de trabajo, la última fase o la fase menos noble de la colaboración, otros son intercambio de buenas prácticas, te enseño, marketplace, otras son de, bueno, pues un elemento de transferencia de lo que estoy haciendo, no buena práctica, sino práctica. Todo eso son 45. ¿Qué quiere decir eso? Y es a lo que voy acabando. El cuarto cuadrante. Diseñe usted espacios de alta interacción, donde la gente pueda interaccionar, comunicarse, darse ideas, y déjelos que colaboren o que compitan. Y está usted creando el cultivo para llegar a lo próximo adyacente. Y esto es también un elemento que dice Steven Johnson, que yo me lo he quedado, el cuarto cuadrante, y el próximo adyacente. ¿Qué quiere decir el próximo adyacente? Que los saltos en innovación pueden ser disruptivos, pero te puedes chocar contra la pared. Es decir, no está preparado todavía el momento para que salga adelante. Si vas con la idea de lo próximo adyacente, ¿qué es lo que te puede el mercado, la organización, admitir como lo próximo? Si vas con esta orientación más global, puede ser que el producto que están trabajando en esos grupos, sean comunidades o sean grupos de trabajo, sea aceptado por el mercado, por la organización, que es lo que hace que eso sea realmente innovación, si no se queda en creatividad. Resumiendo, pandemia, teletrabajo, pantallas, aquesta vessant tecnològica és l'ingredient que ha canviat ara la manera d'entendre el treball i les relacions laborals, que es pot aprofitar perquè el directiu conscient intenta conformar al quarto quadrante. En la interacció cuidada, dissenyada, s'ha de dissenyar la interacció, això no ve sola, i és una mena d'interiorització del directiu de com n'aprèn les persones i com n'aprèn l'organització. Si fem aquesta reflexió, al final hem de posar-les en alta connectivitat, jo dissenyo la connectivitat i a partir d'aquí
posar al nivell d'on podrien arribar el pròxim adjacent. En aquests ingredients jo crec que estem en condicions d'oferir una via nova perquè tot el que se'n diu avui, les organitzacions sostenibles, que prosperin, que en aquest nivell de competitivitat tan exhaustiva i tan gran puguin treure el cap, jo crec que els ingredients van per aquí. I aprofito per dir, tenim 45 cultius, Joaquín, ara estem mirant el Congrés EDO de quina manera podem programar el 2022, però jo crec que podria ser interessant fer aquesta reflexió sobre, i acabo, las comunidades. Tenim comunitat de 18 años, 17 años. Poca broma. ¿Qué quiere decir eso? Que nadie ha llegado tan lejos. Ha sido por puro picar piedra. Entonces tenemos grupos que llevan 18 años en este nivel de identidad, de aportación, de interacción, que se han salido del mapa de estar como las chachas del sistema. Te hablo de monitores artísticos, monitores deportivos, educadores sociales. I sou conscient, Joaquín, perquè teníem profes d'associat en la universitat que han participat com a membres actius de les comunitats de pràctica, que podrien aportar molta reflexió i incentivar aquest nivell de col·laboració i competició en l'àmbit també del negoci, que aquí realment es juguen al que de veritat importa. Aquí estem com una mena de laboratori en l'àmbit públic. Bueno, podemos equivocarnos, pero nadie se juega el cuello, nadie se juega el tema. Bé, jo animo a aquest nivell d'intel·ligència sobre el que és avui l'organització i la col·laboració i estic segur, comprovent, que el rèdit que aporta aquell nivell d'interacció és molt, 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 molt elevat. Què cal? Executius o líders en aquest àmbit de transformació que tinguin clar que avui la supervivència ve de la intel·ligència col·lectiva, el coneixement intern, les aportacions de tot, ben dissenyades. I això és un tema que no és menor. El disseny és fonamental, no ve sol. Tret d'aquella època de l'Stefan Zweig i de Constantinople, que fue una cosa de 200 anys. Fins aquí ha arribat. Gràcies. Molt bé, Jesús. Qüestions que haurem de retomar. Aquestes comunitats que perduran en el temps, quasi serà com un convento, ¿no? Tesis doctoral, Joaquín, tu última tesis doctoral. Te invito a que investigues eso, que es algo inaudito en el mundo entero. Es decir, no se ha llegado con 18 años a 4 o 5 comunidades, no tenemos más, pero eso es para investigarlo. Es decir, ¿qué hay ahí debajo que hace que aguanten 18 años? Es decir, algo realmente tremendo. Doncs molt bé, gràcies. D'acord, va, seguirem en el tema, Jesús, i aprofitarem el que has marcat del quadrant per donar ja, perquè és un tema de matemàtiques, al Josep Lluís. Ara intervendrà Josep Lluís, que és el partner d'Innovamat Educatiu, que en definitiva treballa en la difusió de les matemàtiques entre els nostres centres i que també és un exemple de col·laboració empresa-universitat. Moltes gràcies, Josep Lluís. Endavant. Bé, moltes gràcies al Hub per donar-me aquesta oportunitat. No se'm sent? Hola, hola. Sí? Vale. Jo sí que... Josep, sí. Sí, ara sí, és que jo em veia congelat en el d'això. Vale, moltes gràcies per donar-me aquesta oportunitat. La veritat és que m'heu deixat, els ponents que m'han precedit, m'han deixat el que es diu el toro bastant quadrat, perquè jo crec que Innovamat és un exemple de molts de les coses que a nivell teòric heu anat presentant. Per fer-vos la història una mica curta, perquè només tinc 13 minuts i la veritat és que m'agradaria dir moltes coses. Innovamat és una empresa que neix l'any 2017, neix d'un viatge de startups catalanes a l'ecosistema de Boston, en el que també s'hi van afegir membres de la Universitat Autònoma,
i neix també d'una col·laboració amb professors experts en didàctiques de les matemàtiques de la Universitat Autònoma, especialment del David Barba, la Cecília Calvo i la Laura Morera, que portava molts anys treballant amb com pensaven ells que s'havien d'ensenyar les matemàtiques en base a com els nens aprenen, i es van ajuntar amb un grup d'emprenedors i vam tirar endavant aquest projecte. Perquè us feu una mica d'idea de mètriques, llancem el producte el 2017, només és una proposta de didàctica de matemàtiques per l'escola, és a dir, nosaltres som la transformació digital del llibre de text, substituïm el llibre de text de matemàtiques, no només amb tecnologia, sinó amb proposta de treball de les matemàtiques a l'aula. El primer any comencem a crear una comunitat de 13 escoles, el segon curs ja estem en 100 escoles, el tercer curs ja estem fins a primer a quart de primària i estem a 300 escoles, i aquest curs ja hem desenvolupat des de matemàtiques des de P3 a 6è de primària, estem a quasi 700 escoles i, per tant, estem servint a una comunitat de més de 100.000 alumnes i més de 6.000 professors que avui fan servir la metodologia d'Innovamat per intentar que els alumnes aprenguin matemàtiques. I aquesta seria una primera exemple de col·laboració públic-privat entre una empresa i una universitat. Nosaltres actualment tenim un alumne que està fent un doctorat industrial amb nosaltres i estem redactant el primer acord de col·laboració amb l'Autònoma per seguir aquesta línia de col·laboració. Aquest seria un primer exemple de col·laboració. El segon és la comunitat d'aprenentatge, que és el propi Innovamat, és a dir, una operació en la que vam començar 4 persones i actualment som 150 professionals treballant amb el que és, jo que ja tinc certa experiència en el món empresarial, no havia vist mai un grup de gent amb tant talent aprenent conjuntament tan ràpid com està sent el cas d'Innovamat. I això és possible perquè l'equip de gestió ha tingut molt clar donar a l'equip la facilitat per innovar i la possibilitat d'equivocar-se, és a dir, crear un entorn d'aprenentatge dintre de la pròpia organització, animant a la gent a assumir riscos controlats per assumir-los, a acceptar que quan t'arrisques hi ha coses que surten bé i coses que no, i que no passa res, i realment és un exemple vivent de com quan gent intel·ligent treballa junta, perquè l'altra obsessió ha estat la captació de talent dintre de l'organització, el resultat és extraordinari. Però què passa? Que ara tenim una altra comunitat d'aprenentatge, que és la dels 8.000 alumnes i la dels 80.000 alumnes i la dels 6.000 professors, que, si tot va bé, esperem per l'any que ve que siguin pràcticament el doble, és a dir, esperem arribar a més de 1.000 escoles, per tant, tindrem ja a prop de 200.000 alumnes que faran servir el nostre sistema. Què passa? Que la tecnologia ens permet saber què van fer els alumnes que van fer servir la nostra eina ahir. És a dir, la quantitat de dades que nosaltres podem arribar a reunir cada dia de com els alumnes estan aprenent matemàtiques ens dona unes oportunitats de recerca impressionants. I aleshores, una altra decisió estratègica que hem pres és crear un grup de recerca intern, en el qual ja acabem de publicar el primer paper explicant una mica quina és la metodologia d'Innovamat, però tenim tot un pla de recerca i tot un pla de publicacions plantejat perquè volem introduir alguna cosa que en el món de la medicina és molt habitual, però que en el món de l'educació lamentablement no ho és tant, que és basar el nostre contingut en evidències. És a dir, nosaltres podem no dir que Innovamat serveix per aprendre matemàtiques, sinó demostrar que els alumnes que fan servir Innovamat aprenen matemàtiques. I en aquest camí estem plantejant un pla de recerca molt ambiciós pels propers anys, que també el farem, lògicament, en col·laboració amb les escoles que participen, que fan servir les nostres eines, i també amb equips de recerca de diferents universitats que ens vagin ajudant en el disseny i en l'anàlisi de la quantitat ingent de dades que som capaços de generar i de generar de forma continuada. I això ens dona una segona comunitat d'aprenentatge, que és la de recerca. La tercera és que nosaltres també sabem com els 6.000 professors que avui
estan fent servir l'eina, què fan amb aquesta eina. No? Per tant, tenim una tercera comunitat d'aprenentatge que és la dels professors que fan servir aquesta eina, que, a més, nosaltres podem recollir les dades i les compartim amb ells perquè anem veient diferents maneres de fer servir l'aplicació i de poder millorar entre tots, a part que som molt obsessius en recollir dades dels diferents profes i els hi preguntem molt sovint què t'agrada, què no t'agrada, què canviaries, què milloraries, no? Fer servir aquest coneixement tàcit que tenen els professors en fer servir la nostra proposta d'aula diàriament, perquè la nostra proposta incorpora tecnologia, però no és només tecnologia, és a dir, l'ús que fa el nen de la tecnologia és menys d'una quarta part de les hores de matemàtiques que fa el nen a l'escola. Per tant, hi ha tot l'altre coneixement que sí que podem monitoritzar com fa servir el professor l'eina a través de l'anàlisi de les dades de la plataforma, però també li preguntem molt al professor què milloraria i que ens ajudi a això. No? L'altra cosa és la formació. No? Hem sigut també molt, donat que el nostre sistema implica el canvi de la didàctica de les matemàtiques en l'aula, de com es treballa l'aprenentatge de les matemàtiques en l'aula, doncs hem sigut també molt obsessius amb la formació, no? I hem fet seminaris de formació. Vam començar-los a fer de forma molt intensiva durant el confinament perquè, lògicament, es van tancar les escoles durant un temps i els nens havien d'aprendre des de casa. Aquí el que vam fer va ser obrir la plataforma perquè tothom la pogués fer servir de forma gratuïta i vam inventar-nos unes coses que li vam dir el Confimat, no? Que va ser tallers en el qual els professors podien formar-se amb l'ús de l'eina i amb la didàctica de les matemàtiques, que van tenir un èxit espectacular i aleshores hem seguit amb aquesta línia perquè us feu un ordre de magnitud, organitzem seminaris als que s'apunten 4.000 professors de tot l'Estat. No? En fem en català i en castellà perquè tenim alumnes i escoles a tot l'Estat. I també s'apunten molts professors llatinoamericans, ja tenim un grup d'escoles a Xile, ja tenim un petitet grup d'escoles a Equador i aquesta serà la següent comunitat d'aprenentatge que volem crear, que és la de l'expansió internacional del producte i en aquest sentit n'estem creant una de nova juntament amb una agència europea que treballa amb els departaments d'educació dels estats de la Unió Europea, en la qual crearem una xarxa de professors experts amb una selecció de països europeus que ens ajudaran a recollir el coneixement de com es fa la didàctica de les matemàtiques a cada país perquè nosaltres d'aquesta manera podrem decidir dintre del nostre pla d'expansió internacional quins països prioritzem i quina estratègia fem servir dintre a cada país. No? Per tant, seria un altre exemple d'una altra comunitat d'aprenentatge amb la qual ajuntaríem professors de diferents entorns educatius que, tot i que les matemàtiques viatgen millor que altres àmbits de coneixement, sí que és cert que tenen particularitats amb la didàctica específica de les matemàtiques i amb com enfoquen el plantejament de les escoles a les diferents organitzacions i administracions educatives. No? Aquest seria l'exemple d'Innovamat, però també m'agradaria dedicar uns minuts a una altra comunitat que és l'EduTech Cluster. No? O sigui, Innovamat és membre, jo ara en aquests moments soc membre de la Junta del Cluster EduTech, que és una agrupació de 60 empreses de tot l'Estat, tot i que està dintre del programa de clústers d'acció que agrupa empreses que fem tecnologia educativa. No? I és un exemple de, algun ponent anterior ho ha comentat, el que és la competició. No? Hi ha empreses que competim clarament en el mercat, però en canvi en el clúster ens ajudem, creem grups de treball conjunts per generar estàndards, per generar el problema de les EdTech, com en molts camps és de la interconnectivitat entre les diferents aplicacions, doncs, per poder treballar específicament aquests temes. Per tant, és un lloc, una trobada d'encontre. També som els promotors de l'ITWOLEDU, que és el Congrés d'Innovació en Tecnologia Educativa que es fan a l'estat espanyol, on les diferents companyies i les diferents escoles comparteixen experiències i comparteixen activitats. No?
I quines necessitats noves de col·laboració tenim? Doncs en tenim, lògicament, amb plan d'expansió internacional. Necessitem col·laborar amb gent que hi hagi fet abans que nosaltres aquest pas de l'expansió internacional, idealment en el món educatiu perquè ens puguin ajudar, i l'altre és la incorporació de tecnologies. Ara ens estem, per exemple, plantejant incorporar tecnologia de reconeixement facial per poder identificar quan el nen està fent la plataforma en quins moments està en situació d'aprenentatge i quan no. I això ens ajudaria a poder millorar la nostra eina. Estem també buscant altres col·laboracions amb aquest sistema. També participem en projectes de recerca finançats pel Ministeri d'Economia per poder finançar aquests projectes de recerca. I no em volia allargar més perquè hi hagi temps per les preguntes. Moltes gràcies per la vostra atenció i a la vostra disposició per explicar-vos més intensament l'experiència que tenim i compartir-ne de noves, i si llenço aquests reptes per si algú dels assistents pensa que es poden establir àmbits de col·laboració en aquests canvis concrets. Moltíssimes gràcies a tots. Bueno, moltes gràcies a tu, Josep Lluís. Ha sigut matemàticament ajustat al temps i que t'agraïm perquè així faciliten una mica els 20 minuts que tenim per aclariments, observacions, comentaris que es poden fer arribar a través del xat i que ja tenim algunes aportacions. Hi ha una primera aportació, a veure si la recupero, que va dirigida al David. Iré fent la roda una mica simplificant. Hi ha una persona que pregunta les diferències que hi ha entre comunitat d'aprenentatge virtual o comunitat de pràctiques. Sí, res, molt senzill i molt breu. La clau està precisament a la segona part del concepte i segurament que el Jesús ho podrà explicar també molt bé des de la seva experiència. És a dir, al final una comunitat d'aprenentatge, l'objectiu és aprendre, per tant, intercanviar idees, i una comunitat de pràctica està orientada precisament a la millora de l'activitat laboral i, per tant, que ha de tenir un impacte, com us comentava abans, directe, ha de tenir una transferència directa en aquesta millora de l'activitat professional, de la pràctica, sigui la que estem orientades. I això és el que diferencia una comunitat de pràctica d'una d'aprenentatge, d'un coneixement o de qualsevol altre tipus de comunitat. És la raó de ser per la qual estem allà i estem intercanviant i d'alguna manera es generen aquestes sinèrgies, aquests intercanvis i interacció entre els seus membres. I segurament aquesta és una de les claus que el Jesús abans llançava per a aquestes comunitats que tenen ja 15-18 anys, em sembla que estava dient. Simplement això. Hi ha una segona pregunta que és que s'ha parlat molt de la importància de l'aprenentatge informal i va en aquesta direcció, ¿no? Com es pot potenciar l'aprenentatge informal en una organització perquè sigui funcional, que no sigui un mero intercanvi d'idees. ¿Alguna idea al respecte? Jo també? Sí, és per a ti, David. Sí, per a ti, David, sí. Bueno, Jesús havia aixecat la mà. No sé si vols comentar alguna cosa. Si no, en qualsevol cas, No, faré una roda de tots i luego serà obert. Vinga, endavant. Molt bé. La proposta és la mateixa. Al final, un dels primers problemes ve per dues bandes. Una part per l'organització i l'altra per les persones. Que les persones siguin capaces, que siguin aquells smart workers que abans comentava, que reconeixin que poden aprendre, i l'altra és que la pròpia organització reconegui, com a part de la descripció del seu lloc de treball, que els treballadors, les persones que integren aquella organització poden aprendre com a part de la seva feina. A partir d'aquí, no hi ha cap recepta ni cap vareta màgica. Es tracta de deixar espais, de deixar moments per a aquelles persones intercanviïn i reflexionin. Segurament si pensem en aquestes organitzacions que tenen o que a nivell internacional semblen tenir un més èxit, sobretot des del punt de vista tecnològic, estic pensant en Google o en Facebook, sempre es ve a la ment aquells espais
idíl·lics, segurament laborals, de distensió, i és perquè tenen molt clar que aquells moments de distensió són també moments de la feina on poden interaccionar amb altres persones, on poden sorgir idees genials que si els tenim tots els dies asseguts, en aquest cas com nosaltres, no? Davant de la pantalla de l'ordinador, treballant, omplint informes, fent classes o el que sigui, segurament no apareixeran perquè la rutina trenca aquesta possibilitat de creativitat. Per tant, deixat aquells moments. I un exemple clàssic en el nostre context era aquella sèrie que feien ja, sempre tinc la sensació de que fa poc temps, però fa ja com 10 anys que hi ha allò del càmera cafè, no? Aquell moment d'anar a prendre el cafè, on tenim possibilitat d'interaccionar amb altres persones i sempre surten idees genials d'aquells moments de distensió, d'interacció amb altres companys que habitualment no surten. Per tant, pensar en aquest 70 i en aquell 20, no? Aquella capacitat d'interacció amb altres persones i aquella possibilitat de que puguem experimentar en grup de treballs, amb intercanvis, amb mobilitat, amb rotacions, altres formes de fer per aprendre. Simplement això. Molt bé, moltes gràcies per la capacitat de síntesi que demanen a la resta. A veure, hi ha dues preguntes para la Gemma. Una és com detecteu que un problema és d'interès i pot ser objecte de desenvolupament a través d'una empresa tal. I la segona, com feu arribar, com gestioneu la informació que us aporta el contacte amb la universitat i entre els professors que participen, no? Quan vulguis. Sí, Montse? Val, és que has dit Gemma i no estava segura de si ho havia sentit bé. Perdó. He pensat que potser era... No, volia dir García, no Gemma. Sí, no. Ja he pensat que sóc l'única dona i dic, dec ser jo, però... La pregunta era, perdona... La primera qüestió és com detecteu que un tema és un tema d'interès. T'he perdut la veu, però bueno, vosaltres em sentiu? Val. Sí. A veure, en el meu cas, jo no estava buscant temes d'interès i vaig dir, a veure quin trobo. Jo vaig partir de que era un tema d'interès propi, personal meu. És a dir, jo tenia el problema a casa i quan vaig començar a estudiar sobre aquest problema me'n vaig adonar que era un problema molt habitual. Jo, si no hagués tingut el problema a casa, com que no treballava en l'àmbit escolar, doncs potser mai m'hi hagués apropat. Jo tenia una altra empresa, tinc de fet altres empreses que estaven en un altre sector que no tenia res a veure amb això. Llavors, jo detecto el problema perquè me'l trobo a casa i el que faig és que vaig a buscar solucions. En el moment, per buscar aquesta solució, m'apropo a la universitat i quan me n'adono que hem trobat una manera de solucionar el problema que jo tenia, de fet, la meva primera frase va ser si això funciona, ha d'estar a totes les escoles, perquè els problemes estan a les escoles, és a dir, els nens que tenen alguna dificultat d'aprenentatge, allà on es troben els primers paranys, lògicament és a les escoles. Llavors, és per això que abans he dit, no? Nosaltres vam començar a treballar per la dificultat de l'aprenentatge, però estem treballant amb la normalització de l'aprenentatge de la lectura, és a dir, treballem a les escoles amb tots els nens que estan en edat d'aprendre a llegir per mirar d'evitar la dificultat i d'evitar el problema o trobar-lo, en tot cas, l'abans possible, de forma precoç, que es diu, no? Per poder intervenir adequadament abans. Llavors, el problema es detecta perquè la vida te'ls porta els problemes i llavors saps que si t'ho pots solucionar tu pots solucionar molta gent. Si tu tenies aquesta necessitat, probablement la necessitat la té moltes altres persones. Per tant, la teva solució es pot convertir en un servei o en un producte que ajudi a les altres persones. I la segona pregunta era la interacció. La segona pregunta era aquesta interacció que tu has tingut a la universitat i que has intercanviat, això com ho feu arribar als usuaris? Finalment arriba aquest coneixement compartit, arriba als professors que usen els teus programes, arriba a les famílies? Sí, i tant, perquè mira, moltes de les coses que ha explicat el Josep Lluís d'Innovamat, moltes de les coses les hagués pogut explicar de Glyphing, no? I una d'elles és aquesta, la comunitat d'aprenentatge amb els professors. Nosaltres, en el moment en què estudiem com és el procés d'aprenentatge i d'ensenyament de la lectura
I això ho convertim en un programa, però evidentment aquest programa se'n va a les escoles i a les escoles hi tenim com a interlocutors principals tot el professorat. I per tant, nosaltres sempre, abans de començar a treballar, hi ha tota una formació inicial i després hi ha tota una formació d'actualitzacions. Això ho fem tant en formacions continuades a les quals els professors es poden apuntar obertament, és a dir, està obert per tot el professorat, i es van fent, es van repetint, per tant que no hi hagi problemes d'horaris, de dates, o sigui, això està obert, és una roda continuada que la gent hi pot anar entrant. I per una altra banda, mira, aprofito per dir que el mes que ve, del 10 al 14 de maig, hi ha un congrés, fem un congrés sobre l'aprenentatge de la lectura que es diu Corazón Lector i que és d'inscripció gratuïta, o sigui, qualsevol que vagi a la pàgina web nostra de www.glyphing.com pot entrar, es pot inscriure i tindrà accés a ponències i sobretot a entrevistes amb gent, la majoria de les universitats, impartint aquest coneixement, compartint aquest coneixement. Gràcies molt per la brevetat i claretat, i així podem continuar. El Jesús, tenim aquí diverses qüestions. Una primera és d'informació, per a que estigui recuperant aquí, que demana Mireia Núñez de Prado si pot posar el nom del llibre, l'últim que vas esmentar. Si podries dir una altra vegada el títol de l'autor, ¿vale? I luego hi ha dues qüestions ja de contingut. Una té a veure amb el manteniment permanent d'aquests grups de comunitats de pràctica professional. Com s'ha superat el període que la novetat sempre crida l'atenció, i passar 18 anys amb aquests grups significa que ha d'haver un esforç per mantenir els grups o no, qual és la clau. I una altra és la qüestió de l'aprenentatge informal, que volies contestar abans i que si vols ara pots comentar. Endavant. M'has sentit o no? Sent. No, no et sentim. No et sentim, Jesús, no et sentim. Ara millor, ara. Sí, ara sí. De llibres n'hi havia dos. Un de el Stefan Zweig, que jo crec que no és el que el pregunta, que és Momentos estelares de la humanitat en acantilado. Recomanable absolutament. Més històric, més de... I l'altre és de l'Steven Johnson, que és la continuació 10 anys després d'aquell gran bestseller que va ser D'on venen les grans idees. Jo crec que és recomanable al 100% per la gent que estigui en innovació. Jo lo tenia catalogat com una obra divulgativa, vaig tenir l'oportunitat de llegir-lo, que l'ha citat el David, fantàstic, però el següent, que era un programa de ràdio de la BBC, que s'ha convertit en un llibre, un documental de la BBC que s'ha convertit en un llibre en etapes, que parla de 6 grans invents i un d'ells, el que li dedica l'article, la part principal és el del vidre. Les connotacions que té són enormes, perquè no parla de la part del vidre, parla de tot el que ha implicat, tota aquesta evolució al voltant de, i és alguna cosa, i al final el principi actiu, que vol dir, que està relacionat amb la innovació, és dissenya la col·laboració. Pot venir donada, perquè històricament ha vingut així, com va passar a Murano, però què n'hem après? Que els ingredients hi són, els que hem de fer és de posar-los en aquest lab que tenim perquè això funcioni. Aquesta és la part del llibre. La segona part, per què hi ha comunitats de pràctica que es mantenen en el temps? Jo aquí sí que li dono la raó al Wenger, tot i que ja podem dir, Joaquín i David, que podem estar ja en la deconstrucció. Després n'hi ha tants cultius, però el tema d'identitat és bàsic. N'hi ha grups que són interdisciplinars, que tenen una pràctica comuna, però no es mantenen en el temps, perquè en acabat el pedido ja acaben
i poden estar 3-4 anys funcionant. Però si tenen allò de la identitat, som els educadors socials, som els monitors, són els mediadors. Això ha perdurat en el temps i, efectivament, ha d'haver un cultiu, i això ja ho poso en la tercera pregunta, per incentivar aquest nivell d'element de millora professional i organitzacional. I això ve per les persones, però en primera instància la palanca és el disseny directiu. Directius que han de creure en la bondat d'aquest nivell d'interacció o comunicació que vagi adreçat a la millora. Entonces, què vol dir? Que per fomentar aquest tipus d'aprenentatges, encara dient aprenentatge informal, però que avui tot està barrejat, ha d'haver com aquesta disposició per incentivar circuits en què la gent es trobi. Ara, en la pandèmia, hem perdut, tothom ho diu, tota aquesta vessant de creativitat, perquè les pantalles no estan deixant aquest espai d'interacció. Per això diem, hem de buscar la manera de retornar a trobar-nos i quedar-nos en el millor del teletreball i en el millor de la interacció. Perquè aquesta interacció, torno a dir, si està dissenyada en estratègia darrere, és molt productiva. I d'aquí venen les bones idees. Algunes podran prosperar i altres potser es quedin allà, però és el que dona. I acabo, el directiu ha de fomentar aquell driver que ara està posat de moda, que és que totes les persones siguin curioses. I hi ha persones que tenen un element més exploratori, l'entrenador posa-les en la part exploratòria. Hi ha persones que es troben més còmodes perquè ja en la part més de manteniment i d'explotació, posa-les en l'explotació. Però tot és un joc d'equip. I si estem conjuntats, perquè l'entrenador té aquesta idea, tot anirà bé. No canvies els rols, perquè la gent es crema. Aquesta és la reflexió que volia fer. Molt bé. Gràcies. Molt bé, Jesús. Un últim matís, un minut, Te dono un minut. ¿Cómo ha afectat el confinament a les comunitats de pràctiques professionals? Ha tingut alguna incidència o no? Ha hagut una part molt bona, que sempre era una reivindicació pendent que la feina online no la podien fer perquè no estaven dotats de prou maquinari, prou software per fer-lo. Aquí s'han fet els deures en una rapidesa enorme, barrera cultural, que diu, si la gent està en pantalla està treballant, no està fent una altra cosa. I dos, el maquinari, en la qual cosa aquest nivell de maquinari i de software ha vingut molt bé. Dos, efectivament, la interacció viva aporta alguna cosa més que no pas la virtual, tot i que, si està dissenyada, hi ha Breakout Classroom, hi ha elements que les plataformes han millorat, també podria ser un substitutiu. És a dir, no diguen que no, que també podria anar per aquí. Però jo dic que fantàstic, perquè aquesta barrera que tenien de no podem comunicar-nos si no és via correu o tal, estava molt obsolet en tota l'organització pública i ara jo crec que un any després dit sí, hem fet deures. Ara ja estem en condicions millors. Molt bé, moltes gràcies. I ara tenim també aquí, no és que busquen l'equilibri, sinó que és les intervencions el que han donat de si. Tenim també dues qüestions per Josep Lluís. Una és, diu així, en el tema de les dades, utilitzeu la intel·ligència artificial per la personalització dels continguts? Aquesta és una de les qüestions. I una altra qüestió és que tot aquest intercanvi que serveix als professors es trasllada a l'administració utilitza el coneixement que fan aquestes comunitats de millora? Moltes gràcies per les preguntes. La resposta curta és no encara i no. La resposta una mica més llarga és justament acabem de contractar a la primera persona especialista en intel·ligència artificial perquè ens comenci a ajudar a muntar els dissenys per aprofitar tota la potencialitat de la intel·ligència artificial per poder personalitzar encara més. És a dir, el sistema sí que és adaptiu d'alguna manera, és a dir, li va proposant reptes a l'alumne d'acord amb les respostes que ha tingut en els reptes que li hem posat abans,
però ho estem fent a nivell molt bàsic. No? Hem de tenir en compte que l'empresa és molt jove, que fa poc que tenim un volum tan gran de dades, que tot just hem acabat de dissenyar el Data Warehouse, sí que comencem a tenir sistemes de Power BI, etc per analitzar les dades, però encara ens queda molt de recorregut i aquest és un altre àmbit de col·laboració molt clar. No? I respecte a si hi ha intercanvi amb l'administració, la resposta és no. Les relacions d'aquest estil amb l'administració educativa són molt complexes, de la mateixa manera que l'administració educativa no comparteix dades que a nosaltres ens serien molt útils de les avaluacions de competències bàsiques que fan els alumnes a quart de primària perquè les poguessin comparar amb les dades que nosaltres tenim, doncs de moment no ha sorgit tampoc cap possibilitat de col·laborar amb ells, tot i que regularment nosaltres anem informant dels avanços que anem fent i d'on estem amb això. No? Però sí que ens trobem aquí una manca de possibilitat de col·laboració i en aquest sentit qualsevol ajuda que pugui venir del Hub o de la universitat doncs serà molt benvinguda, no? Perquè el nostre desig sí que és compartir i posar les nostres dades fins on sigui possible al servei de la comunitat educativa. No? Moltes gràcies, Josep Lluís, per aquesta capacitat de síntesi. I ara restarien 3 minuts si algú de vosaltres voleu fer algun afegit últim a mena de telegram de cara als nostres oients. Si algú vol intervenir. Molt bé. Vinga, Josep Lluís. Jo sí que volia una mica, posant-me ara una mica més la gorra del clúster EduTech, sí que posar a disposició el clúster del Hub per trobar la manera d'establir col·laboracions i comunitats, aquí sí diverses, que n'hi pot haver d'aprenentatge entre totes les empreses que fem tecnologia educativa i el coneixement que hi ha dintre de la universitat i tot aquest coneixement de comunitats d'aprenentatge. Som tots conscients que la comunitat educativa és extraordinàriament sensible a l'aprendre conjuntament, tot i que la feina del mestre moltes vegades és una feina en què el mestre està a l'aula tot sol davant dels seus alumnes. No? I per tant, però el que és l'àmbit de col·laboració de les empreses que ens dediquem a intentar fer la transformació digital de l'escola, doncs estem sempre molt oberts a col·laboracions amb institucions universitàries i amb les empreses del Hub. No? Per tant, aquí oberts a qualsevol possibilitat de col·laboració, igual que he dit abans amb Innovamat, doncs també amb el clúster EduTech. No? Molt bé, moltes gràcies. Alguna intervenció més? Bé, per tant, ja encarem aquesta part final i abans de la cloenda, simplement esmentar una qüestió operativa. Tothom sap que en aquestes trobades del Hub sempre es fa un informe tècnic que té a veure amb l'objecte de la reunió virtual. En aquest cas, l'informe de vigilància tecnològica sobre la sessió es pot revisar i està a disposició de totes les persones. I el que també es fa en aquestes trobades és al final. En el meu cas serà molt breu i jo crec simplement que es ratifica el que ja sabem i per intuïció, però per la pràctica professional, que el treball en grup sempre aporta molts elements per millorar la realitat, per innovar, i que aquest treball en grup, si es fa en grups disciplinars, si es fa des de diferents perspectives, és molt més ric per buscar solucions als reptes socials, als reptes professionals, als reptes que té la societat. Les comunitats d'aprenentatge, en el fons, són grups que comparteixen coneixement fundamentalment per crear nou coneixement i enriquir no tan sols la dimensió personal, sinó també la dimensió institucional i social en la mesura en què donen resposta als reptes que treballen. I també és important que aquestes comunitats com tals superen aquesta fase de creació i de compartir coneixement con l'ús de les noves eines, que és treballar amb dades i a partir d'aquestes dades generar dinàmiques que orienten noves idees.
Bé, serien una mica les idees principals. Insisteixo, hi ha aquest informe que recull algunes dades, alguns documents que poden aportar informació complementària a les limitacions pròpies d'un període de temps tan curt com hem tingut i, en tot cas, ja donaria entrada a la part final de Cloenda si els organitzadors ja connecten con la persona que ha d'estar aquí, que és Joan Sansaloni. Sí, ja lo veient allí en pantalla, perfectament disposat, i bueno, molt bé, què tal? Tot bé? Hola, Joaquim, bona tarda a tothom. Jesús, Bona tarda. què tal, David, José Lluís, Armand. Bona tarda a tothom. Aviam, primer moltes gràcies per convidar-me, convidar Acció, que som socis del Hub des de fa temps, i donar les gràcies per convidar-nos a fer la cloenda i a participar en aquest branch d'innovació, que en tenim d'altres de planificats per lo que resta d'any, també interessants, al qual esteu convidats. Però bé, especialment aquest li teníem carinyo perquè se sortia una miqueta de les activitats que havíem fet dins del Hub en els darrers temps. Per tant, espero que hagi estat d'interès i que jo crec que ho ha estat. Però vaja, el que hem vist són les experiències innovadores que volíem transmetre, parlar de comunitats d'aprenentatge, parlar d'aquestes comunitats també de pràctiques des del punt de vista d'Acció, que represento. Ens interessa moltíssim tot el tema d'aplicació d'aquest tipus d'eines al món empresarial. Sabem que la tecnologia que hem vist indubtablement és necessària per fer efectiva o per fer resultadista aquesta manera d'entendre la transmissió i la compartició, de compartir coneixement, que abans no era una barrera i ara menys barrera, si abans no ho era, però ho semblava. Ara jo crec que ja no hi ha dubte de que la tecnologia no és una barrera, i jo crec que és una manera de fer, una manera d'entendre aquest compartiment d'aquesta informació que té un lligam amb el talent i com cuides aquest talent i com aquest talent té un recorregut dins d'una empresa, i com alhora hi ha una derivada que és que jo crec que ajuda una mica a disposar d'una societat, per mi, més lliure i més participativa i fins i tot democràtica. Fixeu-vos que anem una miqueta més enllà i us parlo de quan vam conceptualitzar aquest branch. Crec que innovar, des del nostre punt de vista, és cooperar, i cooperar en gran part és compartir. Jo fa molts anys que participo en projectes de tota mena d'innovació, molts col·laboratius amb tot tipus d'entitats, i com deu ser, com ha de ser, que sempre expliquem quan arrenquem que s'ha de fer pinya, que hem d'intentar tots compartir aquest coneixement, aquesta manera de fer de cada empresa que sempre és una mica dispersa, cadascú va al seu, fent comunitat. O sigui, fa molts anys deien, heu de fer comunitat. Quan fèiem aquests projectes, potser fa més de 15 anys, ja parlaven d'aquestes idees, no? De fer comunitat. Només us puc dir que els projectes que van reeixir més, que van tenir millors resultats, són aquests que van tenir la seva màxima expressió quan parlaven i executaven perfectament aquesta idea de comunitat d'aprenentatge primitiva o proto, aquelles que van tenir més èxit i que alguns han continuat, no? A veure, jo crec que hem de deixar davant d'aquesta societat potser massa vertical o massa piramidal, que també es diu, i fer-la un xic més horitzontal, més participativa. De lo que s'ha parlat, jo crec que poso per exemple en aquesta pandèmia els nostres amics de Covid Warriors, vaja, als quals vaig seguir i vaig ser-hi durant un temps. Encara continuen aquells respiradors que sortien a les notícies i que tothom deia ai, que s'estan fent, i que s'havia creat una immensa comunitat de col·laboradors, compartidors, mestres, alumnes, i el que era alumne tornava a ser mestre per arribar a un objectiu comú. Va ser realment espectacular, us ho dic de veritat. Vaig gaudir moltíssim i va ser un orgull. Aquestes comunitats d'aprenentatge, en aquest cas, quasi de pràctiques online, d'una manera vertiginosa, perquè eren 24 hores al dia, aquests xats anaven sortint.
Jo crec que això no desapareixerà, ha vingut per ser-hi, per mantenir-se, per créixer, jo crec per ordenar-se una miqueta en línia amb el que parlava Josep Lluís, el Novamat, eines d'aquest tipus jo crec que aniran sortint cada vegada més, s'aniran normalitzant, no serà un cas atípic, un cas únic, sinó que en trobarem més de millors afegides, com diu Josep Lluís, incorporant intel·ligència artificial o altres tipus de tecnologies que tenim a l'abast i d'altres que sortiran. Per tant, crec que és un eix de futur. Quin valor que tenim? A veure, per acabar, per complir una miqueta també l'horari i tampoc es tracta d'estendre's més. Innovar, crear, transferir, compartir, mirem de fer-ho amb eficàcia, mirem de fer-ho amb eficiència, que és el que també busquen les organitzacions, amb aquesta personalització que també ha parlat Montserrat en alguna de les seves intervencions, i formar. N'hi ha un que fa molts anys que va entrar a l'administració i un conseller li va preguntar com ho faries per canviar segons quines dinàmiques del país. Jo vaig respondre formar, formar i formar. No sé si vaig donar la resposta adequada, però em va dir has de venir a l'administració i deixa el món privat. Des de llavors no he deixat d'intentar formar en totes les seves vessants. Ara li podem dir capacitar, li hem de poder dir compartir, aprendre. En el fons no deixa de ser una activitat que és normal en el món humà, que ens fa millors i com a societat ens fa molt millors. Res més, agrair a la UAB, al Hub B30, a l'equip del Parc de Recerca de l'Autònoma, conceptualitzant el projecte, a l'equip actual, a Júlia, a Carles Valero i a tot l'equip, a Joaquim, i bona tarda. Moltíssimes gràcies.